Aquest cap de setmana, tot el comerç de Sagrada Família surt al carrer. A la Fira de Sagrada Família de la primavera. I participa en el nostre sorteig. Tremendo sorteo. Perquè et toqui, has de venir. El grup Balcells, 360 graus de serveis immobiliaris, 360 graus de comerços. Veniu i passeu-s'ho bé. Estem aquí esperant-vos. I com ens agrada fer barri, Grup Balcells torna a patrocinar la Fira del Barri. Vine'ns a veure.